Gràcies, senyor alcalde. Primer que res, dir que nosaltres també recolzarem aquesta moció en quant que considerem que els diners que es deuen de les subvencions són diners que en aquests moments de crisi per la que estem travessant serien molt importants perquè nosaltres puguem fer les nostres polítiques d'ajuda als nostres ciutadans. Entenem que el retard en el pagament d'aquests diners que es deuen suposa un greu perjudici als interessos dels nostres ciutadans, diners que d'alguna manera, a més que no hem cobrat i que es deuen, els hem tingut que adelantar en moltes ocasions per part de l'Ajuntament. Això ha suposat que ens hem descapitalitzat i això ha suposat que l'Ajuntament potser haurà tingut que recurrir a incrementar impostos i taxes per a fer front a les seves responsabilitats. Per això entenem que l'Ajuntament, per supost, deu de ser molt contundent a l'hora de reclamar tant a l'administració central com al nostre govern, a la nostra comunitat valenciana, el pagament immediat d'aquests diners perquè nosaltres puguem fer front a les nostres responsabilitats polítiques i econòmiques. No tinguem d'oblidar en ningú moment que nosaltres, com havia dit la companyera Lorena, som els representants legals del nostre poble i això suposa com una de les funcions més importants que tenim que defendre cap a espasa els seus interessos i una manera de defendre-los seria reclamant constantment els diners que es deuen. Jo he llegit estos dies en la premsa, que me va llamar molt l'atenció, que l'Ajuntament d'Algemesí tenia un superàvit, en un puesto posava, no sé si eren 600.000, 600 i algo mil, en l'altre eren 700.000. Hem de dir que aquest superàvit que diu l'Ajuntament i que hi ha en la notícia és un superàvit comptable, és a dir, que si es pagaren tot el que es deuen, tindríem aquests diners, però realment no els tenim. Per tant, el que tenim que fer, imagina si tinguérem aquests diners per a poder treballar en ells, les coses que podríem fer en aquests moments per al nostre poble. Per tant, tenim que exigir, siga com siga i constantment, perquè és una de les nostres obligacions, que se ens paguen aquests diners per a que nosaltres puguem fer aquesta tasca a la que se ens ha recomanat.